la llei trans o la llei de eh, reconeixement del dret a la identitat i especial del gènere de la Comunitat Valenciana. Una llei que, vist, les, vist, vist, el que està passant darrerament, és una llei molt important, perquè estem assistint com en alguns centres concertats s'estan fent eh, xerrades per part de pares i mares catòlics, diguent-los als alumnes i als altres pares que la llei que volem aprovar en aquest Parlament precisament eh, vol acabar amb la neutralitat de la societat en quant a la designació del gènere dels alumnes i alumnes, etcètera, etcètera. Nosaltres, precisament, aquesta llei ve a acabar amb allò que estem veient aquests dies d'aquest bus que està, està passejant-se per tota Espanya, aquest bus que diu allò de «los niños tienen pene, les niñas tienen vulva, si naces hombre eres hombre, si naces mujer seguirás siéndolo». Declaracions com aquestes, busos com aquestes, eh, xerrades com les que fans els pares i mares catòlics en alguns col·legis concertats, són les que provoquen després suïcidis com els Alan. Són les que provoquen que xiquets i xiquetes transexuals tinguin una vida amarga, una vida curta i una vida en la que eh, no senten feliços i acaben molts d'ells cometent suïcidi. Precisament la llei que nosaltres pretenem aprovar vol acabar amb aquest tipus de qüestions perquè no tornen a passar, perquè que ningú xiquet o xiqueta hagi de cometre suïcidi, hagi de deixar la seva vida perquè altres persones no saben respectar la seva pròpia identitat.